Doncs benvinguts, bona tarda a tots i a totes. Moltes gràcies a tots per estar amb nosaltres avui. Um, bueno, jo sóc la Carla, sóc part de l'equip de l'Associació de Diabetis de Catalunya. Suposo que tots ens coneixeu, però per si heu arribat de part de Diabetes Zero, som una associació que treballa des de fa 40 anys per donar suport a les persones amb diabetis i les seves famílies a Catalunya, no? Abans de començar vull avisar de nou de que la sessió s'està gravant, ¿vale? Llavors si no volguéssiu sortir ho torno, ho torno a comentar, ho he dit a l'email, ho he dit a la web, però si no volguéssiu aparèixer podeu desconnectar la càmera, ¿vale? Però que sapigueu que s'està gravant. I llavors, al final de la sessió tindrem un espai per a qui vulgui fer preguntes, li podeu traslladar al Francesc, que bueno, ara us el presentaré, ¿vale? Sobretot, doncs això, us les apunteu, us les memoritzeu i més endavant ens les podeu escriure o podeu parlar, diguéssiu, podeu sortir i parlar amb el Francesc, ¿vale? I fer-li la pregunta. Bueno, avui ja ho sabeu, no? Parlarem d'un tema molt important i que jo crec i creiem des de l'ADC que ens interessa molt a tots, tant als pacients com als familiars, que és la investigació amb diabetis tipus 1. El Francesc ens explicarà molts avenços que han estat, que s'han estat fent durant aquests últims anys i, bueno, jo us avanço que són bastants i són bastant importants, llavors, bueno, està bé saber que algú que en sàpiga, que n'entengui, ens ho pugui fer una mica més amè, no? Llavors, bueno, també mencionar que aquesta xerrada és en col·laboració amb la Fundació Diabetes Zero. Si no la coneixeu, que crec, ho dubto, però si algú no la coneix, és una fundació espanyola que treballa per impulsar la investigació destinada a trobar la cura, no?, de la diabetis tipus 1 i bueno, recull fons per a destinar-los a projectes de recerca, suport al talent científic i a conscienciar la societat sobre la importància d'invertir doncs, en la investigació per avançar, no?, a una cura. Avui ens acompanyen dues persones claus de l'equip de Diabetis Zero. Un d'ells és la Sandra Campillas, que és actualment la directora executiva de Diabetes Zero i porta més de 20 anys d'experiència al sector social. I després, i per últim i no menys important, no?, el Francesc Mitjans, que serà la persona que doncs, ens farà la xerrada avui. És director científic de la Fundació Diabetes Zero, doctor en biologia, amb 35 anys d'experiència en recerca, ha treballat en desenvolupament de moltes estratègies terapèutiques en diversos àmbits, autor de patents i publicacions científiques, i també ha estat investigador a centres de referència internacional i a Estats Units i a França. ¿Vale? Llavors, sense més dilació, bueno, li dono primer pas a la Sandra i quan vulgueu comencem. Endavant. Muchas gracias, Carla. ¿Me escucháis bien? Sí. Yo sí. Pues como decía, buenas tardes, como decía Carla, yo soy Sandra y soy la directora de la Fundación Diabetes Zero. Y en primer lugar, pues quería agradecer a la ADC pues, la oportunidad de estar aquí hoy con todos vosotros y vosotras para hablar de este tema tan importante, que son los últimos avances en terapias curativas para la diabetes tipo 1. Como también comentaba la Carla, en la Fundación Diabetes Zero llevamos más de 10 años financiando proyectos de investigación en centros de investigación referentes en toda España, ¿no? Y aunque somos una fundación nacional, curiosamente, hasta bien poco tiempo, 80% de los proyectos que financiábamos es aquí a Cataluña. Entonces, poder pues, compartir todo ese conocimiento, los avances más innovadores con todas las personas que viven con la diabetes en el día a día, pues es también una parte muy importante de nuestra misión. Así que muy contenta de poder estar aquí esta tarde.
Y sé más, porque no es el tema que nos trae aquí. Yo paso la palabra a Francesc Pichán, nuestro director científico, la persona experta en este tema y que os contará todo con muchísimo detalle. Muchísimas gracias. Hola, bona tarda a tothom. Gràcies, Carla i Sandra, per la introducció. I bé, si veieu tots la pantalla, començaré a comentar el contingut de la xerrada, que bàsicament tindrà aquests 4 punts. Parlarem de la investigació terapèutica, del descobriment de fàrmacs, ens centrarem en immunoteràpia i teràpia cel·lular i llavors repassarem els principals avenços en investigació en diabetis tipus 1, algunes coses preclíniques, moltes en clínica, hi ha moltíssima cosa clínica, en tocarem uns quants, no els podem tocar tots avui, però sí que els que tocarem jo crec que són dels més interessants i més rellevants. Hi ha alguns estudis clínics que es duen a terme al nostre país i, finalment, tornant al que comentava la Sandra, 4 pinzellades més sobre la Fundació Diabetes Cero. Bé, es veu, com funciona la investigació. Aquesta és l'esquema, és un dels molts esquemes, però gairebé sempre segueixen aquesta mateixa dinàmica. Sembla molt complicat i realment és molt complicat. Ho separarem en diferents fases. Començarem a parlar del descobriment de fàrmacs i dels estudis preclínics. Quan s'està investigant una nova teràpia, s'analitzen desenes, milers, centenars de milers de diferents noves teràpies. I quan dic s'analitzen, vull dir que es proven en diferents models experimentals. Des de fer servir proteïnes purificades, dianes terapèutiques, receptors, a fer servir cèl·lules o fer servir models experimentals amb animals que mimetitzen, que simulen la malaltia. De manera que és fàcil provar aquestes teràpies i identificar les teràpies que són efectives, les teràpies que no ho són, i també molt important identificar les teràpies que poden ser tòxiques o que poden tenir algun efecte secundari indesitjat. I això és un filtre. De fet, aquí, si veieu, comencem amb molts productes i això baixa en forma d'embut, de manera que al final, després de molts filtres, de molts tests, de molts anàlisis, de moltes analítiques, doncs arriben molt poques teràpies a provar-se en pacients i finalment se n'aproven molt poques. Un cop s'ha provat amb aquests models experimentals que us comentava, el següent pas és provar-ho amb persones. I aquí parlem dels estudis clínics pròpiament dit. Que tots sabem que hi ha 3 fases, fase 1, fase 2 i fase 3, bàsicament, i es proven aquestes teràpies que han entrat i veieu que aquí ja parlem de 5 candidats només, de 100.000 teràpies inicials, aquí han arribat uns 5. És un exemple, però és la realitat. I aquí es proven en una fase 1 en poques persones. Es mira sobretot seguretat, tolerabilitat, biodistribució, vida mitja. En certa manera, a part de mirar què fa aquesta teràpia en el pacient, també es mira què fa el pacient en aquesta teràpia, en aquest potencial fàrmac. Si l'elimina ràpidament o si l'aïlla en un òrgan concret, si arriba o no arriba a l'òrgan diana que volem, etc. Aquests percentatges que veieu aquí és el percentatge d'èxit dels pocs fàrmacs que entren a la fase 1 que passen a fase 2. I aquí els pocs que han entrat a fase 2 que passen a fase 3. I com veieu, cada cop hi ha un percentatge diferent. D'aquests pocs candidats que entren a fases clíniques, només un s'acaba aprovant. En la fase 2 es mira centenars de persones, que es continua mirant seguretat, sobretot. És molt important mirar que no faci res dolent a les persones, però ja es mira eficàcia. Ja es mira que el fàrmac faci el que hauria de fer i el que s'ha vist en fases preclíniques que feia. Si això és correcte, s'autoritza una fase 3, una fase de confirmació amb milers de pacients, on es continua mirant seguretat. Sempre seguretat és un dels criteris principals, però per descomptat també es mira eficàcia i es fa comparativa amb altres fàrmacs existents per la malaltia que estiguem tractant en aquell moment. Malauradament, amb diabetis tipus 1 no hi ha altres tractaments autoritzats i és difícil fer una comparativa i, per tant, quan es prova un nou fàrmac en fase 3, doncs es fa comparativa amb grup placebo, és a dir, un grup en el que no es rep el tractament. Finalment, un dels fàrmacs s'aprova i un cop aprovat segueix un procediment que us explicaré més endavant en una altra diapositiva específicament,
però que no és immediat. Un cop s'ha aprovat per les autoritats regulatòries, la FDA americana o la EMA europea, encara hi ha un procés d'autorització que pot durar uns mesos i fins i tot uns anys, en els quals ministeris de Sanitat i ministeris d'Economia avaluen la idoneïtat de que aquell fàrmac entri a formar part del Sistema Nacional de Salut i sigui finançat o no pel Sistema Nacional de Salut. I finalment es parla d'una fase 4 o una fase posterior a l'aprovació on hi ha sobretot la part de fabricació del fàrmac, que és molt important perquè hi hagi una logística de distribució i que arribi a tots els pacients, i es fa un seguiment, el que s'anomena una etapa de seguretat, d'evidència real de que el fàrmac, encara que ja estigui aprovat, es pugui avaluar i mirar que no tingui cap efecte secundari de llarg recorregut que no s'ha vist en unes fases clíniques anteriors. Com veieu, això ocupa molts recursos. En temps, són de 10 a 15 anys aproximadament el que es triga des del principi al final, però també en recursos econòmics, per descomptat, són milers de milions d'euros o de dòlars, milers de milions, o sigui, són números realment espectaculars. Sobretot en fases clíniques és quan és més cara el desenvolupament de noves teràpies, però també recursos a nivell de persones, des d'investigadors preclínics a investigadors clínics i, per descomptat, a nivell de persones que tenen la malaltia, a nivell de pacients. Per tant, per entrar una possible nova teràpia a estudis clínics s'ha d'estar molt segur, molt convençut de que a preclínica fa el que ha de fer i no fa el que no hauria de fer. I, malgrat tot això, el que sabem, en base a tots els estudis clínics, és que vora el 80% de les noves teràpies que entren a estudis clínics fracassen en una etapa fase 2 o fase 3, malgrat les evidències que hem vist que tenien d'eficàcia preclínica i de seguretat. I això ens porta a una conclusió. Necessitem, de forma urgent, més investigació, tant preclínica com clínica. Necessitem tenir models preclínics que simulin, que mimetitzin l'enfermetat, que siguin més predictius, més experimentació, dianes més específiques, conèixer millors mecanismes i teràpies, per descomptat, més eficaces, tenir més innovació. I realment, després de 100 anys del descobriment de la insulina, que celebrem cada 14 de novembre, aprofitant que celebrem el naixement del descobridor de la insulina, doncs, després d'aquests 100 anys, podem dir que ara estem en un moment excepcional. Ara tenim molt més coneixement de la diabetis tipus 1, dels mecanismes que originen la malaltia, de quines cèl·lules intervenen, de com és l'evolució al llarg de la malaltia, quan és el debut, quines possibilitats hi ha de debutar. Ja tenim més coneixement sobre dianes terapèutiques que podem dirigir noves teràpies i, a més, sabem que hi ha altres teràpies que estan ja aprovades i s'estan fent servir en pacients per altres malalties cròniques com càncer, com cardiovasculars, com neurodegeneratives, que sabem perfectament que poden ser adaptades a diabetis tipus 1. Alguns exemples són teràpies cel·lulars, immunoteràpies, inducció de tolerància, microbiota, etc. I en veurem algunes ara a continuació. I deia que tenim un gran coneixement ja dels mecanismes de la diabetis tipus 1 i sobretot de què origina la diabetis tipus 1. I des de principis de segle s'ha detectat un canvi significatiu amb el que ens creiem que era el que originava la diabetis tipus 1. Fins abans de principis de segle es pensava, es creia que els factors genètics, la predisposició genètica era determinant, era principal. Però amb tots aquests avenços preclínics i clínics, ara podem dir que els factors ambientals tenen inclús un pes més gran sobre l'origen i l'evolució de la malaltia, de la diabetis tipus 1. I quan parlem de factors ambientals no volem dir només productes químics que estan a l'ambient, sinó també infeccions, el microbioma propi i com aquest pot estar desbalancejat, altres contaminants ambientals com els cosmètics, l'estrès, per descomptadíssim, és superimportant en moltes malalties i també en la diabetis tipus 1, aspectes nutricionals, altres fàrmacs i altres malalties que influencien en la possible aparició i també en l'evolució de la diabetis tipus 1. I tot aquest coneixement ens fa pensar algunes coses interessants. Una d'elles és posar en dubte dogmes que teníem fins ara dominants, com per exemple que
Les cèl·lules beta són les víctimes innocents i les cèl·lules immunitàries són les culpables, són les que es tornen boges i ataquen de forma equivocada a les cèl·lules beta. Ara ja s'està considerant en molts centres de recerca i és una realitat pràcticament acceptada per tothom que les cèl·lules beta, degut a aquests factors ambientals i genètics també tenen un paper actiu en la diabetis tipus 1. No són simplement les víctimes innocents d'aquest atac autoimmune, sinó que el que es creu és que el sistema immunològic realment fa la seva funció i ataca i intenta evitar aspectes que no haurien d'estar allà. I això ens dona peu a parlar de com evoluciona la diabetis tipus 1. Dèiem que tenim aquests factors ambientals, dèiem que tenim aquest risc genètic que predisposa, hi ha una activació del sistema immune, hi ha una resposta del sistema immune que comença amb un primer autoanticòs. Fins aquí no es considera malaltia, però a partir d'aquí, quan ja apareixen 2 o més autoanticossos contra antígens associats en el pàncreas, en les cèl·lules beta, llavors ja es parla de la malaltia, ja es parla de diabetis tipus 1, encara que estiguem en una etapa presimptomàtica, és a dir, que no hi ha simptomatologia, no hi ha hagut debut, la persona pot tenir 2 o més autoanticossos i no ser conscient que té diabetis. Com es pot analitzar això? Doncs amb un senzill anàlisi de sang on es fa una analítica per identificar aquests autoanticossos. L'aparició de 2 o més d'aquests autoanticossos determina un estadi 1 o un estadi 2, depenent de si els nivells de sucre són normals. Perdó, no nivells de sucre, sinó nivells de glucosa són normals o són anormals. I això, insisteixo, es considera ja malaltia presimptomàtica, però on ja, i això ve representat per aquests esquemes d'aquí, ja comença a haver-hi una destrucció de les cèl·lules beta productores d'insulina. I això continua en un estadi 3, ja és el debut, ja és simptomatologia, és un debut clínic, continuen havent 2 o més autoanticossos i això evoluciona a diabetis tipus 1 de llarg recorregut o estadi 4, on continuen havent-hi 2 o més autoanticossos, de vegades es redueix inclús el número d'autoanticossos, però on clarament el nivell, el volum, la massa de cèl·lules beta dels illots pancreàtics està clarament reduïda i és necessària insulina de forma exògena. Bé, tornem al nostre illot pancreàtic, sent atacat per les cèl·lules del sistema immunològic, i això ens dona peu a pensar com podem actuar. I hi ha moltes estratègies terapèutiques, però les podríem agrupar en 2 grans blocs. Per un costat, parar l'atac autoimmune, modular aquest atac autoimmune, el que coneixem per estratègies terapèutiques immunomoduladores. I l'altra opció és actuar a l'altra banda, és fomentar que hi hagi més cèl·lules beta, introduir altres tipus de cèl·lules que produeixin insulina, diríem cèl·lules similars a les beta o cèl·lules productores d'insulina, utilitzar cèl·lules mare, cèl·lules pluripotents, etc. Però bàsicament aquests 2 blocs ens donen peu a parlar en primer lloc de la immunoteràpia i la podem definir com un tractament que modifica el sistema immunitari. I aquest tractament pot ser, per una banda, estimulant, eliminar el fre, o, per altra banda, bloquejar, reduir, parar, induir tolerància. I hi ha diversos exemples d'immunoteràpia que s'estan fent servir actualment en la clínica diària i jo diria que gairebé tothom dels que estem aquí en aquesta xerrada, tots hem experimentat en algun moment immunoteràpia en les nostres vides, com és, per exemple, l'ús de vacunes. És una clara immunoteràpia. I també es fa servir molt aquesta estratègia en càncer, on està funcionant molt i molt bé amb curacions reals de pacients amb càncer amb els que se'ls està aplicant immunoteràpia. Quines immunoteràpies tenim amb diabetis tipus 1? Doncs bé, aquí podríem parlar afortunadament en tenim una d'aprovada, però malauradament encara no ha arribat al nostre país de forma clara. Aquesta immunoteràpia s'anomena teplizumab o Tzield. Va ser aprovada per l'autoritat regulatòria americana, la FDA, al juny del 2022 i l'autoritat regulatòria europea, la EMA, la va aprovar el 2026. És una teràpia, és un anticòs monoclonal que reconeix
un receptor en la cèl·lula T, que és la que ataca les cèl·lules beta, i modula aquest atac i frena, en certa manera, aquest atac. És una teràpia de Sanofi, està ja aprovada, d'aquí aquest logo en vermell que veieu aquí en el costat dret superior. I el que us comentava, aquesta interacció de l'anticòs monoclonal que sempre representem amb aquesta forma de Y, de forma global, qualsevol anticòs el representem d'aquesta manera, doncs aquesta interacció fa que la cèl·lula T no actuï com fins ara estava actuant intentant atacar les cèl·lules beta productores d'insulina. I aquest anticòs que està aprovat per les dues autoritats regulatòries està aprovat només per ser administrat en les etapes precoç i especialment en l'estadi 2. Un estadi on hi ha 2 o més autoanticossos i on hi ha nivells de glucosa anormals. És una etapa presimptomàtica. Encara no hi ha hagut debut. I el que fa aquest anticòs administrat en aquest estadi és endarrerir el debut clínic una mitja d'entre 2 i 3 anys. Alguns estudis parlen de 2 anys, altres parlen de 2 i mig o aproximadament 3 anys d'endarreriment de debut. I això, que sembla que no sigui gran cosa, és realment molt, molt important, perquè aquest endarreriment del debut, aquest coneixement de que aquesta persona està en un estadi presimptomàtic però precoç, és a dir, que té la malaltia, que desenvoluparà la malaltia, que tindrà un debut en un moment determinat de la seva vida, doncs poder determinar això i poder allargar aquest debut permet preparar-se a nivell familiar, a nivell de pacient, a nivell clínic, a nivell de formació, a nivell alimentari, a nivell psicològic, en tots els nivells. I realment tots els estaments mèdics coincideixen a dir que realment això és molt, molt important. I això ha donat peu, us preguntareu, com podem donar aquesta teràpia en una persona que està en un estadi 2 presimptomàtic que encara no ha tingut debut? Doncs això ha donat peu a impulsar estratègies de cribatge per identificar, inicialment en familiars de primer grau que ja tenen familiars amb diabetis tipus 1, estudis de cribatge per identificar familiars que puguin tenir aquests 2 o més autoanticossos i que en un moment donat poguessin tenir el debut. I és tan important això que diverses societats mèdiques espanyoles, científico-mèdiques espanyoles, com la CET, la CEN i la CEEP, doncs han tret ja un document de consens per establir aquest cribatge a tots els hospitals espanyols, inicialment en familiars de primer grau, però pensant en un moment donat poder evolucionar aquest cribatge a tota la població per identificar justament aquestes persones que en un moment donat podran tenir el debut. Com us deia, això és molt important perquè sabem que persones que tenen 2 o més autoanticossos i tenen disglicèmia, és a dir, que estan en estadi 2, sabem que el 75% d'aquestes persones progressaran a diabetis tipus 1, és a dir, tindran un debut en 5 anys posteriors a aquest diagnòstic. I, a més, sabem que el 100% de les persones que estan en estadi 1, és a dir, 2 o més autoanticossos, encara que tinguin nivells de sucre normals, tindran una progressió, un debut a diabetis tipus 1 al llarg de la seva vida. Per tant, aquest cribatge, aquesta detecció i aquest diagnòstic precoç és imprescindible i és molt adequat perquè aporta aquests beneficis en reducció d'ingressos a la UCI quan hi ha el debut. Estudis, per exemple, a l'Hospital Cruces al País Basc han determinat una reducció d'ingressos a la UCI del 99%, el qual és realment brutal. Hi ha també menor incidència de cetoacidosi diabètica, que és una condició greu. Hi ha menys hospitalitzacions i, com us comentava abans, hi ha millor gestió hospitalària i familiar. He posat aquesta diapositiva, encara que estigui en castellà, perquè trobo que és molt interessant parlar una altra vegada del teplizumab, aquest anticòs que està indicat per ser administrat en estadi 2 presimptomàtic de diabetis tipus 1. És un anticòs que està aprovat, com us comentava, però que en diferents països està en diferents etapes d'implementació. Sabem que primer hi ha d'haver una avaluació regulatòria, després s'ha d'avaluar a nivell financer. Si a nivell financer s'accepta que ho financiï
que vagi a càrrec del sistema sanitari nacional s'ha d'incorporar en aquest sistema sanitari i s'ha d'identificar els pacients. I aquí comparem què ha passat a Anglaterra, per exemple, on cada autoritat regulatòria competent, recordem que Anglaterra no forma part de la Unió Europea, és un país europeu però que no forma part de la Unió Europea, per tant, no està sota les normes de les autoritats regulatòries europees, com la EMA, sinó que té les seves pròpies i ja ha fet l'aprovació, ha fet l'avaluació i ha aprovat el finançament. S'ha incorporat ja en el sistema sanitari, estan ara en una etapa d'uns 90 dies, uns 3 mesos per implementar l'accés, tant a Anglaterra com a Gal·les, i ja estan fent programes de detecció precoç, de cribatge. Què està passant a Espanya? Doncs a Espanya, que forma part de la Comissió Europea, tenim aquesta aprovació per part de l'EMA, com us comentava, i estem en unes etapes a l'espera que el Ministeri de Sanitat faci la seva avaluació de si aquest medicament mereix rebre finançament pel sistema sanitari. Després s'haurà d'implantar en els hospitals, i això requereix també d'un temps per protocols d'administració, formació dels equips i, a més, circuits de derivació un cop s'han identificat possibles pacients. I el que sí que tenim una mica més avançat és aquest cribatge. Com us comentava, almenys 3 societats mèdiques en diabetis ja han arribat a un consens per posar en marxa aquests programes de cribat i identificar els pacients que es beneficiaran d'aquest fàrmac quan el Ministeri de Sanitat acabi els seus estudis d'avaluació que té pendents. Però tenim més coses amb immunoteràpia? Doncs sí, tenim altres opcions. Per exemple, a part de fer servir anticossos, podem fer servir autoantígens específics de la diabetis tipus 1. Aquests autoantígens que són els responsables que generin els autoanticossos contra aquests autoantígens, justament, i encapsular-los amb liposomes, com veiem en aquest esquema d'aquí, per administrar-los i que això indueixi tolerància immunitària. De fet, aquests liposomes amb autoantígens reeduquen el sistema immunitari i tenen un efecte doble. Per un costat, són antiinflamatoris. La inflamació en diabetis tipus 1 és clau, és molt important, i a més indueixen tolerància. És a dir, li diuen al sistema immune, tolera aquestes cèl·lules beta, no les ataqui. I això és antigen específic, per això es fan servir els autoantígens específics de diabetis tipus 1. Això fa que es corregeixi aquesta autoimmunitat de forma específica només amb les cèl·lules beta i no afecta a la resta del sistema immunitari. I aquest exemple, aquesta teràpia tan prometedora, doncs s'està duent a terme al nostre país, justament a l'Institut Germans Trias i Pujol, a Badalona, per la doctora Marta Vives, que ha donat lloc a la creació d'una empresa, d'una spin-off, per poder dur això a estudis clínics en un futur molt proper. Aquí hem posat aquest logo de microscopi de cèl·lules perquè això encara està a preclínica, no ha entrat a clínica i per descomptat no està aprovat, però és una teràpia que fins ara ha donat resultats molt prometedors amb models experimentals animals i que esperem veure aviat amb estudis clínics en persones. Hi ha altres teràpies amb diabetis tipus 1? Sí, en teràpies cel·lulars hi ha moltes altres aproximacions. Com definim una teràpia cel·lular? Doncs fer servir cèl·lules per tractar malalties, així de senzill. En diabetis tipus 1 podem fer servir illots de donants o també organoides, es coneix també com a organoides, que és una agrupació de cèl·lules de diferent tipologia, o fer servir cèl·lules mare embrionàries o pluripotents induïdes, o cèl·lules mare adultes o cèl·lules mare modificades. I aquestes teràpies ja estan funcionant molt bé en càncer, on, repeteixo, ja estan aprovades i estan curant pacients, sobretot fent servir una estratègia de teràpia cel·lular anomenada CAR-T, o fer servir cèl·lules que tenen antígens quimèrics en superfície. I també en altres malalties neurodegeneratives i amb regeneració de teixits. Quins exemples tenim amb diabetis tipus 1? Doncs aquí una altra vegada podem dir que som afortunats perquè hi ha una teràpia aprovada, però no tan afortunats perquè només està aprovada als Estats Units. Estem parlant de l'Antidra, una teràpia que comercialitza l'empresa Celltrans
com deia, està aprovada ja per la FDA als Estats Units i consta en trasplantament d'illots pancreàtics de donants que ja han mort. Aquests illots els anomenem al·logènics perquè no són del propi pacient, són humans però són d'altres persones. Això pot donar lloc a rebuig. El sistema immunitari de la persona que rep aquests illots pot identificar aquests illots com a externs, com a estranys i atacar-los. Per tant, malgrat hi ha resultats força positius fent servir aquesta teràpia, hi ha una sèrie de condicionants, una sèrie de hàndicaps. Per exemple, la manca de donants, la pèrdua progressiva de funcionalitat d'aquestes cèl·lules, no en mesos però sí en anys, la necessitat, com us comentava, són al·logènics, la necessitat d'un tractament immunosupressor per mantenir les cèl·lules del sistema immune en un estat de no rebuig en aquest implant. Els costos són realment molt, molt elevats, superiors a 300.000 euros per teràpia. I, com us deia, això està aprovat, però només als Estats Units i, a més, només està aprovat exclusivament a un hospital, a Chicago, que és on tenen l'equipament tècnic i personal adequat per poder portar a terme aquesta teràpia. Però hi ha altres teràpies cel·lulars que estan en marxa, que estan en estudis clínics, i un exemple és l'ús de cèl·lules mare diferenciades de cèl·lules beta. Aquí tenim cèl·lules mare, que anomenem iPS cells, són cèl·lules pluripotents, és a dir, a partir d'unes cèl·lules adultes d'un teixit determinat, les desdiferenciem a cèl·lules pluripotents similars a cèl·lules mare. Quan diem cèl·lules mare o cèl·lules pluripotents, el que venim a dir és que són cèl·lules que, segons quin estímul els hi donem, les podem tornar a diferenciar a qualsevol tipus de cèl·lula de teixit que volem. Les podem diferenciar a cèl·lules òssies, a cèl·lules neuronals, a cèl·lules cardíaques, a cèl·lules musculars i també a cèl·lules beta productores d'insulina. I això és el que ja es feia des de fa molt de temps al laboratori i el que ara s'està fent en estudis clínics en persona. Es parteix de cèl·lules pluripotents, es diferencien a cèl·lules beta productores d'insulina i aquestes s'implanten per via venosa en el fetge dels pacients. Això ho està duent a terme diverses empreses, però potser l'exemple més conegut, més interessant i amb resultats realment espectaculars és el producte Simislacel de l'empresa Vertex, una empresa americana. Està en estudis clínics, d'aquí aquest logo de color blau, amb persones. Els resultats són tan interessants que s'han explicat als congressos americans de diabetes i als europeus i s'han publicat en les millors revistes de metabolisme i diabetes. I els resultats, per exemple, ens duen a considerar que de 14 pacients, dels quals 12 eren totalment avaluables, s'ha obtingut, després d'aquesta implantació al fetge, no al pàncreas, sinó al fetge, una producció d'insulina rellevant, una reducció de l'hemoglobina glicosilada, sense que hi hagi hipoglucèmies severes, un millor temps de glucosa en rang i, sobretot, una disminució o inclús eliminació en alguns pacients de la necessitat d'usar insulina exògena durant almenys un any. I l'estudi està en marxa. Ja està en una fase 3. Recordeu les 3 fases, 1, 2 i 3. Aquesta ja és l'última fase clínica, una fase 3 iniciada als Estats Units i que inicialment acabarà al desembre del 2030. Sembla molt enllà, però disposarem de resultats intermitjos en qüestió d'un any o inclús menys. Tota la comunitat mèdica i científica està a l'expectativa dels propers congressos científics per conèixer els resultats, l'evolució d'aquests pacients en aquest estudi clínic fase 3 de Vertex. De moment hem fet servir cèl·lules al·logèniques, per tant, encara es requereix d'immunosupressió. No és un hàndicap greu, però continua sent un hàndicap. Hi ha altres estratègies? Sí, hi ha altres estratègies i les comentarem ara considerant els riscos que hi ha en treballar amb cèl·lules mare. Hi ha diversos riscs. No hi ha cap teràpia, ni amb cèl·lules, ni amb immunoteràpia, ni tan sols amb analgèsics, fent servir paracetamol. Qualsevol teràpia té riscos. Fer servir cèl·lules mare té alguns riscos. Per exemple, que es desenvolupi un teratoma. És una proliferació de cèl·lules associat a pluripotència. És un risc real que està molt minimitzat amb l'evolució d'aquestes teràpies, però que pot existir.
Òbviament, hi ha consideracions ètiques si es fan servir cèl·lules pluripotents embrionàries o cèl·lules mare embrionàries. Hi ha aquesta possibilitat de rebuig de trasplantament, com hem comentat, si són cèl·lules al·logèniques, i la necessitat de tractament immunosupressor per bloquejar aquesta reacció de rebuig al·logènic i també per la condició autoimmune de la diabetis tipus 1. Comentaré algunes opcions que estan ja en estudis clínics que, sobretot, solucionen aquests dos riscos o aquestes dues tipologies de riscos associats a cèl·lules mare. El primer d'ells és encapsulem les cèl·lules que fem servir. Encapsulem-les per què? Doncs per protegir-les, perquè el sistema immunològic no les pugui atacar, com veieu aquí. No poden entrar a l'interior d'aquestes càpsules i són càpsules semipermeables que permetin que nutrients i oxigen puguin entrar dins, nutrir a les cèl·lules productores d'insulina que facin la insulina i que aquesta pugui sortir i arribar a les cèl·lules on té el seu efecte. Hi ha diverses empreses que desenvolupen aquests encapsulaments. Per exemple, Encelin, una empresa americana que ja està en estudis clínics en fase 1. Van publicar resultats recentment, al gener d'aquest any, on han confirmat seguretat. Recordeu que en fase 1, sobretot, es mira seguretat. Seguretat confirmada 4 mesos. Van veure que hi havia un bon flux sanguini, que les cèl·lules estaven sanes, eren viables, hi havia mínima fibrosi. És una de les preocupacions quan s'introdueix un dispositiu a l'interior del cos. La fibrosi pot encapsular aquesta càpsula i evitar que les cèl·lules siguin viables i que secretin la insulina. Doncs s'ha vist que hi ha mínima fibrosis. És un assaig que s'està duent a terme a Toronto i Montreal, a Canadà, i que estarem seguint-lo per veure com evoluciona. Però no només Encelin està fent aquest tipus d'aproximacions. Vertex, també, a través d'una de les empreses que va adquirir recentment, està amb altres teràpies també en estudis clínics, en fase 2, amb encapsulament de cèl·lules, amb la mateixa filosofia, evitar que les cèl·lules immunes ataquin aquestes cèl·lules. Per tant, no es necessita immunosupressió i permet, al ser una membrana permeable o semipermeable, l'aport de nutrients i oxigen i l'alliberament de les hormones que secreten els illots pancreàtics. Hi ha una altra aproximació per evitar aquells riscos. Editar les cèl·lules productores d'insulina per invisibilitzar-les front al sistema immunitari. És una estratègia, jo considero, espectacular. L'altra era una estratègia lògica. Aquesta és no només lògica, sinó realment espectacular. Hi ha diverses empreses que estan fent això, però potser la més coneguda és Sana Biotechnology. És una empresa americana que està duent a terme estudis clínics. Recordeu el logo blau en persones, en fase 1, fase 1/2, i fa els estudis a Europa, al nord d'Europa. Es fan servir illots pancreàtics al·logènics que han modificat genèticament, fent servir tecnologies pròpies, ells anomenen Hypoimmune Technology, que el que fan és eliminar de la superfície de les cèl·lules productores d'insulina els receptors que permeten en condicions normals que el sistema immunològic detecti aquests illots i els ataqui. Com que han estat editades genèticament, no tenen aquests receptors, el sistema immunològic no les detecta i poden produir insulina. Els resultats, de moment, són també molt prometedors. En aquest cas, en igual que en l'anterior, no es requereix immunosupressió perquè el sistema immunològic està com neutralitzat. Les cèl·lules són invisibles al sistema immunitari. I sabem que després de 6 mesos del trasplantament, les cèl·lules són viables i secreten insulina, que es detecta a través de nivells de pèptid C, que és un biomarcador habitual per identificar producció d'insulina. Com us deia, és un estudi fase 1, fase 1/2, en curs a Suècia, i seguirem l'evolució d'aquests estudis per informar de com està avançant això i quines possibilitats hi ha que arribin a fase 3 i aprovació el més aviat possible. I hi ha una altra estratègia. Hem parlat d'encapsulament, hem parlat d'invisibilització per edició genètica i hi ha una altra estratègia per evitar alguns dels riscos d'ús de cèl·lules mare. És fer servir cèl·lules adultes autòlogues. Quan parlem d'autòlogues les diferenciem d'al·logèniques. Al·logèniques són humanes igualment, però d'una altra persona. Autòlogues són humanes i pròpies del propi pacient i que s'han diferenciat
a cèl·lules productores d'insulina químicament. Això ho està duent a terme una empresa a la Xina anomenada Reprogenics, en estudis clínics, en fases clíniques, i té tres determinants tecnològics molt interessants. Primera, que són cèl·lules del propi pacient. Fan servir cèl·lules del teixit adipós. Les reprogramen amb productes químics. No fan edició gènica, sinó que les reprogramen al laboratori afegint fàrmacs. I després les implanten, un cop ja són cèl·lules productores d'insulina, les implanten subcutàniament en l'abdomen, en un lloc en què si hi ha algun problema es poden retirar de forma fàcil, en un lloc en què es poden monitoritzar fàcilment amb un TAC o amb una ressonància magnètica, i els resultats que s'han publicat fins a la data, en un únic pacient en fase 1, l'empresa diu que té 2 pacients més en curs però que no han publicat resultats encara, és que els illots mostren funcionalitat contínua, no hi ha complicacions i hi ha una independència d'insulina de més d'un any. A partir del dia 70, aproximadament després de la implantació, doncs més de 360 dies sense necessitat d'insulina. Són resultats també molt avançats, molt esperançadors, molt prometedors i que també seguim amb molt d'interès per veure com evolucionen, com avancen a fase 2 i a fase 3 per a les properes estudis clínics i la possible aprovació. I vaig acabant i us voldria comentar alguns dels estudis clínics que s'estan duent a terme al nostre país. Jo crec que és interessant no només veure els estudis, les tecnologies, les aproximacions terapèutiques que s'estan duent a terme en el món, sinó mirar també què s'està duent a terme aquí a Espanya. I per això hem fet servir una eina de cerca, s'anomena CETIS, és una eina de la Unió Europea, associat a la EMA, a l'Autoritat Regulatòria Europea. És fàcil trobar la seva web a internet i podem fer una cerca prefixant Espanya i prefixant diabetis tipus 1. I amb aquesta cerca trobem 5 assajos clínics en diabetis tipus 1 a Espanya. Tenim, per exemple, l'estudi d'eficàcia i seguretat d'aquest producte, SAB 142, en diabetis tipus 1, en estadi 3, és a dir, quan ja han debutat. És un estudi clínic que està en marxa i que està reclutant pacients actualment. Hi ha un altre estudi on s'avalua tirzepatide. És una molècula agonista dels receptors GLP-1. És una molècula molt coneguda i molt famosa per la seva aplicació en diabetis tipus 2 i obesitat, però on també l'empresa que la produeix també està fent un estudi clínic amb diabetis tipus 1 i obesitat. Això està en marxa i està reclutant pacients. Hi ha un altre estudi que està acabat, no el comento, i hi ha un altre estudi que està en marxa i reclutant on es mira l'eficàcia i seguretat de frexalimat, un anticòs contra CD40L. És una molècula que està a la superfície de les cèl·lules del sistema immunitari, les cèl·lules T en concret. Podríem pensar que és una cosa equivalent a teplizumab, que reconeix CD3 en aquelles cèl·lules T. Aquest anticòs reconeix CD40L. També està en marxa i reclutant. Hi ha un altre estudi acabat. Tinc un parell o 3 de diapositives parlant d'aquests estudis clínics en marxa. Les passaré molt ràpidament, hi ha molta informació, no vull atabalar massa en aquesta informació. Simplement comentar que a Espanya, per exemple, l'estudi de SAB 142, que el du a terme una empresa que es diu SAB Biotherapeutics, es du a terme a Sevilla, a l'Hospital de Cruces, a Sevilla, Macarena, al País Basc, a l'Hospital Cruces, i a Màlaga, a l'Hospital Virgen de la Victòria. L'altre estudi de tirzepatide és un estudi que també es du a terme a Espanya, a la Corunya, Santander, Sevilla, Móstoles, Ferrol i a Barcelona, a 3 centres sanitaris en particular, a Sant Pau, a la Vall d'Hebron i a l'Hospital Clínic de Barcelona. I finalment, l'altre estudi que hem vist que estava duent-se a terme a Espanya i que estan reclutant, que està en marxa, és l'estudi de frexalimat de Sanofi, que s'està duent a terme a l'Hospital Sant Joan de Déu. Nosaltres diem sempre a Barcelona, però en realitat és Esplugues de Llobregat. A Barcelona, a Vall d'Hebron, Màlaga, Victòria, Oviedo, Sevilla.
i València. Són estudis interessants de conèixer que estan reclutant pacients justament ara i que val la pena tenir-ho present. I finalment comentar que hi ha moltes altres coses encara i que estan en marxa i que estan totes elles en estudis clínics, com veieu en el logo blau en persones. Hi ha vacunes, hi ha estudis de prevenció, teràpies de prevenció. Hem comentat aquests estudis de Teplizumab, de SAPBio. Hi ha altres empreses que estan treballant amb altres teràpies per malalties autoimmunitàries i específicament amb diabetis tipus 1. I altres teràpies cel·lulars, com per exemple fer servir les CAR-T, que hem comentat que funcionen també amb càncer, o fer servir cèl·lules T reguladores. És a dir, les cèl·lules T són les que ataquen les cèl·lules beta productores d'insulina, però hi ha una subespècie de cèl·lules T, les anomenades cèl·lules T reguladores, que el que fan és modular aquest atac. Hi ha empreses com Poltirec i GentiBio que estan treballant amb cèl·lules T reguladores amb estudis clínics en pacients. I bé, un cop dit tot això, les conclusions són: estem en un moment excepcional, realment. Ja existeixen teràpies modificadores que estan aprovades i, a més, hi ha molts altres estudis clínics en marxa en diabetis tipus 1, alguns al nostre país, alguns que estan reclutant pacients a casa nostra i en concret a Barcelona. El gran repte segueix sent traslladar aquests avenços científics a l'accés real dels pacients. Creiem, i no només nosaltres, sinó tota la comunitat, que Espanya hauria de tenir més estudis clínics terapèutics en diabetis tipus 1, d'acord amb el seu lideratge clínic europeu i mundial. Penseu que Espanya és número 1 europea en estudis clínics de forma global en qualsevol malaltia i cau a la posició 10a quan mirem estudis en diabetis tipus 1. Per tant, hauríem d'incrementar, hauríem de mirar de treballar això de forma conjunta entre autoritats, societats mèdiques, hospitals, associacions de pacients, etc., perquè realment vinguin més estudis clínics a casa nostra. I després, una de les conclusions més evidents és que per seguir avançant fan falta recursos, com hem comentat al principi de tot. Col·laboració entre diferents entitats i compromís sostingut. De fet, nosaltres ens sentim realment honorats amb el recolzament de milers de socis i simpatitzants que fan possible que puguem finançar investigació en diabetis tipus 1 i que aquesta segueixi creixent i acostant-se a la cura. I de forma molt breu comentar que fem això a través de convocatòries de finançament. L'any passat vam llançar una convocatòria a Frontiers a nivell europeu, una convocatòria a nivell espanyol per ajudar, per impulsar el jove talent, unes beques per jovent investigador. També ens hem sumat a una iniciativa europea finançant projectes milionaris en teràpia cel·lular, preclínica i clínica, i tot això ha permès que fins a data d'avui hem donat a la investigació més d'1.200.000 euros, repartit d'aquesta manera en teràpies cel·lulars, en immunoteràpies i en altres teràpies com microbioteràpia, etc. I això, parlant de les últimes que hem concedit, doncs ho hem fet a Espanya, a diferents centres, a Santiago de Compostela, on estan estudiant noves molècules químiques, a Bilbao, on estan mirant l'efecte dels virus sobre el desenvolupament i l'evolució de la diabetis i com es pot bloquejar això. A Sevilla, on s'estan estudiant altres productes químics contra una diana terapèutica en particular. A Helsinki, on estan treballant en produir una plataforma per generar illots pancreàtics a partir de cèl·lules mare humana que pugui ser directament traslladable a estudis clínics en persona. Una cosa escalable i que sigui econòmica. Un dels grans hàndicaps per traslladar els estudis de teràpies cel·lulars a pacients és el cost d'aquestes teràpies, com hem vist amb l'exemple de l'Antidra. Doncs aquest projecte que financem en part des de Diabetes Zero permet establir una plataforma escalable, molt més econòmica i que pugui arribar a estudis clínics ben aviat. I finalment, estudis a Càdiz on s'identifiquen productes d'origen marí que modifiquen el sistema immunològic, el modulen, frenant el seu atac a les cèl·lules productores d'insulina. Aquests són els projectes que estem finançant actualment, però
hem finançat en els darrers anys, ara actualment ja no reben el nostre finançament, però els projectes continuen en marxa, tots aquests a Catalunya, a l'IDIVAPS, la doctora Rosa Gasa, a la Universitat Pompeu Fabra, la Mireia Ramos, a l'IRB de Lleida, la doctora Estela Rossell, i a l'Institut Germans Trias i Pujol de Badalona, la doctora Marta Vivespi. Bé, a part de treballar en finançament, doncs també estem al costat dels pacients. També elaborem informes que recomano que visiteu la nostra pàgina web i us descarregueu aquests informes a nivell d'incidència, prevalença, complicacions, estudis clínics a Espanya, un informe molt interessant que podeu descarregar de la nostra web, revisar les nostres publicacions científiques de nous avenços, etc. En definitiva, gràcies a l'impuls de milers de socis, doncs això ens permet impulsar, treballar i col·laborar en la recerca per trobar una nova teràpia en diabetis tipus 1. Gràcies per la vostra estona i qualsevol pregunta que tingueu a partir d'ara, estaré encantat de respondre-la si està al meu abast. Moltes gràcies a Francesc Mitjans per tota la informació que comparteixes sobre els nous avanços de la diabetis. Ha sigut de gran ajuda. I et volia preguntar sobre, no sé si ho pronuncia bé, teplizumab. Jo visc a Alemanya i aquí ja està aprovat, però estic una mica preocupada per els efectes secundaris, que encara no s'ha parlat, i si té efectes secundaris a curt o a llarg termini. I si és veritat, podria afectar el creixement dels infants. Vale. Per descomptat que té efectes secundaris. Com us he comentat abans, qualsevol aproximació terapèutica, qualsevol fàrmac, qualsevol producte té efectes secundaris. Lleus, acceptables o greus. En el cas de teplizumab, els efectes secundaris que té són acceptables. I així no ho dic jo, ho diuen les autoritats regulatòries. Tenen justament aquesta definició, no? Són efectes que es poden acceptar, que són tractables i que no són greus. Això és el que s'ha identificat després dels estudis clínics que han dut a terme, fase 1, fase 2 i fase 3. Al llarg d'un mínim aproximadament, parlo de memòria, però uns 5 o 6 anys d'estudi en pacients. Quan diuen acceptables i donen l'aprovació és que ells, les autoritats regulatòries, consideren que no tenen una afectació greu, com bé preguntes tu, efecte del desenvolupament d'infants. Però per això hi ha la fase 4, fase clínica 4, de seguiment de potencials efectes secundaris al llarg de l'ús terapèutic un cop ja està aprovat. I això requerirà de molts més anys, d'anar veient durant aquests propers anys si hi ha algun efecte secundari de llarg recorregut que havia passat desapercebut en els primers anys i que després pogués ser greu o més enllà d'acceptable. Les autoritats regulatòries estan a sobre sempre, fan avaluacions periòdiques i si detecten alguna cosa d'aquestes, de seguida avisen. I s'han donat casos que alguns fàrmacs que havien estat aprovats, no en diabetis tipus 1, sinó en altres indicacions, fàrmacs que havien estat aprovats, que al cap de 5 o 6 anys s'ha detectat un efecte secundari que no s'havia vist en els primers assajos i que és greu i que ha obligat a que les autoritats regulatòries retiressin aquell fàrmac del mercat. O sigui, que això podria passar? No ho sabem, no ho sabem. Una altra consideració és que teplizumab és un anticòs contra CD3. És una molècula que està a la superfície de totes les cèl·lules T, no només de les cèl·lules T que ataquen a les cèl·lules beta en diabetis tipus 1. Per tant, aquesta modulació de les cèl·lules T té lloc en tots els àmbits, no només en diabetis tipus 1, sinó en qualsevol altre àmbit. Per tant, es parla que podria tenir algun efecte secundari, i això està descrit amb respostes immunitàries a altres afectacions, infeccions, per exemple, o altres circumstàncies on el sistema immunitari ha de ser actiu. Aquest anticòs el que fa és modular l'activitat de les cèl·lules T, frenant-la i, per tant,
mentre que és bo per diabetis tipus 1, podria tenir algun efecte no tan bo o no tan desitjable en altres circumstàncies. Això igualment, moltes gràcies per la xerrada, ha estat molt interessant. La meva pregunta era també, o sigui, des que va haver-hi la Covid i crec que s'han vist també com han canviat les formes, o almenys és la percepció de dur a terme investigacions i amb l'arribada de les intel·ligències artificials aplicades a la medicina, això com crec que està afectant o que afectarà a les investigacions en temes de velocitats o de possibilitats? Sí, respecte a lo de Covid, certament va ser una situació excepcional i les autoritats regulatòries jo diria que la paraula correcta seria van saltar-se moltes normatives que elles mateixes havien instaurat i es va accelerar la investigació no preclínica, que també, però que no està tan regulada, però sí els estudis clínics i es van saltar moltes normatives, inclús en la fabricació dels productes farmacèutics, que requereixen d'uns controls excepcionals i que això requereix de molts anys. Doncs durant la Covid aquí es van fer unes excepcions, no sé si dir necessàries, no sé com respondre a aquesta pregunta. Igual que jo, molta altra gent del sector ens preguntem per què no es fa el mateix amb la resta d'aproximacions terapèutiques que estan en estudis clínics, per què hem de continuar trigant tants anys si vam veure que l'experiència en Covid es podria reduir. Hi ha algunes respostes clares. Per mirar seguretat, per mirar eficàcia, es requereixen molts estudis. En Covid es va fer d'una altra manera. No et puc respondre per què no s'està fent. De fet, jo m'ho pregunto també. La segona part de la pregunta era si la intel·ligència artificial afectarà o accelerarà. Per descomptadíssim que sí. Sí, per descomptadíssim que sí. No hi ha cap dubte que la intel·ligència artificial, no només aquí, en aquest sector, sinó en tots els sectors, ja ho estem veient, però d'una manera, jo diria que progressiva, però arribarà un moment que no serà gaire llunyà, que serà d'una manera disruptiva. És a dir, els avenços seran tan potents que veurem salts que seran difícils d'imaginar. En el desenvolupament de fàrmacs en general, de moment és progressiu i s'està aplicant molt la intel·ligència artificial. Hi ha eines com una que segur que heu vist en la premsa diària, que s'anomena AlphaFold, és d'una d'aquestes corporacions, ara no sabria dir si és de Google, jo diria que sí que és de Google, que és una intel·ligència artificial que prediu l'estructura de proteïnes, l'estructura quaternària de les proteïnes, que està implicada en la funció i implica en els diferents mecanismes d'acció i d'actuació, i això permet identificar llocs estratègics terapèutics per afectar o per atacar aquella proteïna o aquella diana terapèutica. I això s'està aplicant ja. I el salt serà espectacular dintre de poc. Quan? No t'ho sabria dir. Mireu, respondre a preguntes de quin estudi clínic és adequat per quin pacient, nosaltres no ho podem fer. Bàsicament perquè és una qüestió personal. Parlem de diabetis tipus 1, però cada persona que té diabetis tipus 1 té una diabetis tipus 1 diferent a la resta. Depèn del seu historial mèdic, clínic, personal, genètic, immunitari. Qui coneix millor les característiques per poder fer recomanacions és el seu pediatre o el seu endocrinòleg i això, jo el que diria, tant a nivell personal com des de la Fundació Diabetes Cero, és parlar sobretot amb el seu metge de capçalera, pediatre o endocrinòleg per a aquestes recomanacions. Però el que sí que podem fer és mirar aquests estudis clínics que hi ha actualment a Espanya i que estan reclutant i que els he tornat a posar, no sé si us veieu en pantalla. I aquí, aquesta informació es pot trobar en aquesta web anomenada CETIS, tal qual sona, CTIS, que és de fàcil accés,
es busquen els estudis i aquesta informació és un resum, una recopilació del que es demana. Per exemple, en aquest estudi de SAP Biotherapeutics demanen un perfil mínim d'entre 5 i 40 anys, que el diagnòstic sigui inferior a 100 dies abans d'entrar a participar en l'estudi clínic, els nivells de pèptid C que siguin d'aquest ordre, que hi hagi un mínim d'1 o 2 autoanticossos associats, etc. Cada estudi té uns requeriments diferents. Per exemple, en l'altre cas, hi ha un perfil similar però diferent. Aquí demanen edat superior a 18 anys i en aquest altre hi ha un perfil, en aquest costat d'aquí, també diferent. Això ho trobareu aquí i, per altra banda, també us ho podrà indicar el vostre endocrinòleg o pediatre o metge de capçalera. Quins són els perfils mínims i si és factible que el vostre familiar pugui participar o no en aquest estudi clínic. Sí, és la meva opinió i és l'opinió científica general. Els virus poden ser originaris de diabetis tipus 1. Els virus en forma genèrica, però de virus hi ha moltes espècies. És un món relativament desconegut, però hi ha centenars d'espècies diferents de virus. Parlo d'espècies molt diferents i després dintre de cada espècie hi ha diferents variants, perquè els virus, una de les particularitats que tenen és que muten de manera molt ràpida i la comunitat científica sempre està en discussió si una mutació o dues mutacions crítiques en un virus determinat genera una altra subespècie de virus o és aquella mateixa espècie amb unes particularitats diferents. Però, a part d'això, hi ha moltes espècies de virus i moltes famílies de virus. I, en concret, l'experiència científica i mèdica ens diu que una de les famílies més importants per la seva relació amb disparar l'evolució cap a diabetis tipus 1 és la família dels Coxsackie-virus. És un nom molt raro, però es diuen així, Coxsackie-virus. El virus de la Covid no és un Coxsackie-virus, però també hi ha estudis que han demostrat, de fet, amb la pandèmia de la Covid es van poder fer molts seguiments i molts estudis i es va poder determinar que el virus de la Covid també tenia un paper rellevant en la inducció de la diabetis tipus 1. No tan clarament com els Coxsackie-virus, una família de virus que s'anomenen també enterovirus, però sí també rellevant la implicació de Covid. En definitiva, els virus són una part d'aquests factors ambientals que veiem al principi de la presentació. Quan parlem de factors ambientals, són molts factors i els virus és un d'ells. Penseu que un virus, quan infecta una persona, infecta òrgans, infecta cèl·lules, per definició, injecta material genètic dintre d'aquestes cèl·lules, fan que es reprodueixin el que s'anomena com a partícules víriques i això afecta el funcionament d'aquelles cèl·lules. Per tant, és lògic que els virus tinguin una implicació directa en el desenvolupament de malalties. I en concret, en diabetis tipus 1, els enterovirus i especialment els Coxsackie-virus són realment importants. Aprofito per comentar que, com us he ensenyat abans, una de les investigacions que estem finançant des de diabetis tipus 1 és justament la implicació dels virus. El doctor Aaron Ramírez Sánchez a Bilbao està investigant, ell i el seu grup, com els virus són responsables de la generació de nous antígens en diabetis tipus 1 que fan que apareguin nous autoanticossos i que promouen el debut de diabetis tipus 1. Aquesta investigació no només permet identificar això, sinó que obre la porta a dissenyar noves estratègies terapèutiques per bloquejar justament això, perquè aquests virus, especialment els Coxsackie-virus, no impliquin la progressió de la diabetis tipus 1.
Sí, és cert, ho hem seguit, hem revisat la literatura científica que diu a sobre d'això i per descomptat, ja us he comentat fa un moment que el pèptid C és un biomarcador de referència per veure si realment hi ha o no hi ha producció d'insulina en una teràpia cel·lular. No? Per tant, el pèptid C és una molècula rellevant en diabetis tipus 1. Hi ha gent que diu, bueno, us explico una mica què és el pèptid C, no? És un biomarcador, però d'on ve el pèptid C? Quan les cèl·lules beta generen insulina, no fan directament la insulina, sinó que fabriquen una molècula que es diu preinsulina. Aquesta preinsulina, per convertir-se en insulina, ha de ser processada a l'interior d'aquestes cèl·lules beta i aquest processament, de forma molt resumida, consisteix en tallar la molècula de preinsulina per un lloc determinat i genera dos submolècules. Una és la insulina i l'altra és el pèptid C. Determinar nivells d'insulina en sang és relativament insegur a nivell de fer-lo servir com a biomarcador, perquè la seva vida mitja és molt curta, perquè depèn com reculls la mostra, els nivells poden variar. En canvi, detectar pèptid C en sang té una vida mitja molt més llarga i la metodologia per detectar pèptid C és molt més estable. Per la qual es fa servir pèptid C com a biomarcador de referència de si hi ha o no hi ha producció d'insulina. Això es queda així de clar i està perfecte. Però hi ha gent, no només amb DCRA, sinó molts investigadors a nivell mundial. De fet, DCRA va fer aquesta proposta o aquesta recollida de firmes en base a el que han publicat altres investigadors, sobretot americans i a nivell de tot el món. Hi ha gent que diu, si la cèl·lula beta produeix també pèptid C, no serà que pèptid C té un paper rellevant també en la diabetis tipus 1. Per tant, hi ha gent que diu fem servir també el pèptid C com a eina terapèutica. El que passa és que perquè això es pugui autoritzar o això pugui arribar a realitat, hauria de passar per tot aquell procés que hem vist al principi, no? Descobriment de fàrmacs, preclínica, amb diferents models experimentals, clínica fase 1, fase 2, fase 3, mirar que no faci res dolent, el fet d'administrar pèptid C de forma exògena, mirar que faci alguna bo, comparar-ho amb desenes de pacients primer, centenars de pacients després i milers de pacients en fase 3. I tot això, fent servir el pèptid C com a eina terapèutica, encara no està en aquest estadi. Si arribarà mai o no arribarà mai, està bé recollir firmes no perquè s'aprovi, que difícilment passarà si no hi ha tot això, tot aquest treball experimental preclínic i clínic abans, sinó està bé perquè poder hi hagi alguna institució o alguna empresa que decideixi posar recursos per investigar l'ús de pèptid C com a eina terapèutica, pèptid C exògen, és a dir, administrar-lo per injeccions i fer tot el procés de fase 1, fase 2, fase 3. Espero haver respost al dubte. Sí, jo crec que sí, no? Doncs diuen per aquí que ets un comunicador excepcional. Doncs no res, i estic d'acord, moltes gràcies, Francesc, perquè has fet d'un tema tan complex, no? I tan vast, una cosa tan fàcil d'entendre per a tots. Espero que tothom hagi gaudit de la xerrada tant com nosaltres. Agrair de nou a la Fundació Diabetes Zero i a la Sandra i al Francesc per venir i per explicar-nos això i per la tasca que fan en investigació i tirant endavant aquest sector que és tan important, no? Per a que puguem trobar una cura i si més no, avançar cap a ella, no? Ja està, doncs moltes gràcies a tots per assistir també i ens veiem a la propera.